Poema a les mans, de Josep Maria Codolosa. Pensa el cap, els peus caminen, té força motriu al ventre, per la boca el menjar hi entra. Les orelles tot ho afinen, ensumes pel nas, t'il·lumines pels ulls. Amb bigoti o arracades, potser agrades. Però de tot això, què en fas si tens les mans parades? Sí, sí, les mans, és el millor que tenim els éssers humans. Els monuments més gegants, fets de glòria, de virtut, de ditxa, pau, amor, salut, mort, infàmia, dol, turment, lo més bo i lo més dolent, tot a les mans és degut. Per què? Doncs perquè si el cervell és teoria, les mans, la pràctica són. Sense mans, què fora el món? Quin goig la vida tindria! En sus nervis concentrada, els símbols són de la força. Es poden estirar, torçar, estrènyer i tindre agrapada. Com a símbol de respecte, és costum donar la mà, i la mà ningú et darà si per cas ets mal subjecte. L'amistat i el dolç afecte es mostren la mà estrenyent. Amb les mans la gent es defensa, tant si en sap com si no en sap. I amb les mans s'aguanta el cap si difícil cosa pensa. Amb les mans, Hisenda llença qui té les mans foradades. I el nom mà, si és repetit, és el nom més dolç que hi ha, perquè diguis mama o bé mamà, significa el nom de mare, i amb les mans, sent infants, aprenem a caminar. Les coses més importants a les mans la gent confia, si no mai es diria, ho deixo a les vostres mans. Hi ha mans, manetes, manarres, grapes, manasses, manones, i els amants, plens d'il·lusions, es llencen amb les mans petons, quan no ho poden fer amb els llavis. Les mans caven, sembren, piquen, claven, trenquen, trinxen, poden, cullen, esporguen, tallen, pasten, guarneixen, llencen, encasten, cusen, renten, planxen, escorren, estenen, enganxen, fabriquen, pesquen, pelen, emboliquen, estiren, gronxen, remenen, clouen, polsen, pinten, trenen, alcen, estiren, aboquen, acaricien. Tot ho fan i tot ho toquen només amb els 5 dits que tenen. I per acabar, us diré que amb les mans es discuteix, amb les mans es beneix, amb les mans fem coses grans i només picant de mans a l'artista s'aplaudeix.